Un pas més, Noel segueix avançant en el seu pla d'igualtat que porta implementant i actualitzant des de l'any 2007 amb l'objectiu de garantir les mateixes oportunitats per tota la seva plantilla, validant de manera externa que no existeix discriminació salarial per raó de gènere. L'empresa Garrotxina s'ha convertit en una de les primeres companyies d'alimentació i la primera en el sector carni a Espanya en aconseguir una certificació d'auditoria retributiva atorgada per l'ABS Quality Evaluations. És una de les 10 certificadores internacionals més rellevants, acreditada a nivell mundial. L'obtenció d'aquesta distinció suposa que en la companyia la variable de gènere no és un determinant a l'hora de definir la retribució dels seus professionals. Des de Noel asseguren que aquesta fita està totalment alineada amb el pla d'igualtat que venen impulsant. Evidentment, és a dir, per nosaltres lo important no era tant obtenir el certificat ha sigut com una conseqüència de tota la feina que hem portat fent durant tots aquests anys, però evidentment és molt al·legador que siguem de les primeres empreses i sobretot empreses d'aquesta zona de Catalunya i càrniques que puguem gaudir d'un reconeixement d'aquest tipus. Però repeteixo, nosaltres hem fet tot aquest treball per poder donar d'alguna manera resposta a la nostra política de responsabilitat corporativa i evidentment doncs el premi ha sigut aquesta certificació tan reconeguda. Per garantir la correcta execució del pla i vetllar pel compliment de la seva estratègia en matèria d'igualtat, Noel compta amb agents formats específicament en aquest àmbit que garanteixen que dones i homes tenen les mateixes oportunitats de desenvolupament professional, a més de promoure la integració de la perspectiva de gènere en la companyia. El pla d'igualtat es revisa i s'actualitza periòdicament per tal d'adaptar-lo al coneixement que porta experimentat la companyia en els darrers anys.